Bueno, Bodega La Parra com a tal és un negoci que jo agafo d'entrespàs el febrer del 2014. És un negoci que es crea l'any 1955 a través d'una família doncs, que venen, emigren cap aquí a Reus, pel que he pogut saber, no? A través dels clients, i funden aquest negoci després de tindre un bar a la plaça La Sang. Llavors es manté en la mateixa família durant dues generacions i el 2014, com he comentat, agafo jo el traspàs amb la finalitat de ser continuista amb el comerç que ja estava en funcionament. Bodega La Parra era els comerços on abans podíem trobar vins, licors, però també una part d'alimentació. Llavors, això, malgrat que avui dia hi ha molts supermercats, seguim mantenent una part, una petita part de colmado, no? Per dir-ho d'alguna manera, que també es trobava en altres bodegues, però sí que hem incrementat els vins embotellats, en aquest cas, els vermuts, els caves, vins escumosos, no? Una miqueta el que la gent ha anat demanant amb el temps, sense perdre aquesta essència que porta el nom de bodega, no? I tenint el vi a granel, vermut, també mistela, moscatell, altres productes a granels, que era l'activitat principal d'aquí durant anys, no? Hem tornat una miqueta al vi a granel, vist en el punt ecologista, per exemple, és un producte que estalvia en envasos, taps de suro, etiquetes, és una part important a l'hora d'estalviar aquests residus, no? I a part d'això, també és un comerç nostàlgic en aquest sentit. Vull dir, tots hem acompanyat els nostres avis, doncs, a comprar a la bodega, no? I sentíem aquella olor tan característica de les bodegues i que ens portava la memòria. I a dia d'avui, això, moltes generacions estan tornant, no? I quan entren i senten aquesta olor, és el que els agrada. I llavors, hi ha un perfil de client que se segueix quedant amb el vi a granel, i el vi embotellat potser el reserva per ocasions especials, caps de setmana, cosetes més així, més de puntuals. Aquí venen els avis, després venen els fills i després potser venen amb els nets. Llavors, clar, veus l'evolució d'aquestes famílies i es crea una sinergia entre uns i altres que es podria dir quasi com una mini-amistat, no? De fet, moltes vegades són els mateixos clients qui t'expliquen la història d'aquest comerç, en el meu cas, que he agafat un traspàs, perquè sí que és cert que no, jo no tenia tota la informació, per dir-ho d'alguna manera, o tota la història. Els mateixos clients, a poc a poc, anant recollint informació d'un i de l'altre, són els que han fet que jo sàpiga quin és l'origen d'aquí. I això és potser una de les coses que més m'ha agradat.